però jo t'espero com si res, al mateix lloc de cada any. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Bé, doncs bona tarda a tots. Avui estem aquí, a la plaça Mestre Badia, a la plaça dels Peixos d'aquí Porreig, per explicar-vos com s'està organitzant, com s'ha organitzat aquest any la Festa de Santa Marta, una festa que per tots els comerços i restaurants del municipi i també des de l'Ajuntament de Porreig ens fa molta il·lusió cada any. És la festa del comerç, és una festa que es fa ara al juliol i que per tant també vol dir que hi ha gent al carrer, que hi ha ganes de festa i que sobretot hi ha vida a Porreig, i això com sempre des de l'Ajuntament és amb el que estem treballant, i també els comerços ja fa també temps que treballen aquest any. Concretament aquest any encara ens fa més il·lusió poder presentar i fer aquesta explicació ara d'aquesta festa, perquè canvia totalment el que venia sent en anys anteriors. El poble de Porreig és un poble que té un eix comercial molt llarg, que va des de pràcticament l'inici del Llobregat fins al Major, i s'arriba fins aquí a aquesta zona i cap al Pau Casals. Llavors ja ens trobàvem anys anteriors, i era una problemàtica que els comerços també havien identificat, que hi havia molts espais buits, hi havia espais que no s'acabaven d'omplir, que per tant a vegades la festa no acabava de ser tan lluïda com tots voldríem. Ja fa temps que els comerços van començar a pensar quina alternativa hi podria haver, i s'ha arribat a aquesta conclusió o a aquesta proposta, que és la d'aquest any, de que tota l'activitat de la Festa de Santa Marta es farà aquí, en aquesta plaça on ara mateix estem fent aquesta roda de premsa. Els comerços es desplaçaran aquí, estem molt contents perquè realment la crida que s'ha fet des de l'UBIC ha sigut molt positiva, i tindrem molts dels comerços del poble aquí, i a més també tindrem sopars i beures amb aquesta nit d'estiu que esperem faci tanta calor com fa avui, perquè també tenim els restaurants del municipi, en aquest cas els Terrers, el Garbí i la Conxa, el Petit Bufet, que es desplaçaran també aquí, i per tant també faran sopars i aquests beures. Tot això amenitzat amb activitats, amb concerts, que ara també l'Eva ens explicarà, però que creiem que poden concentrar l'activitat aquí i per tant fer-la molt més caliu del que fins ara es venia fent a l'eix comercial, i per tant creiem que pot ser una festa molt, molt interessant, molt, molt divertida, i amb moltes ganes, molta disbauxa, per dir-ho d'alguna manera, amb aquesta nit de juliol, que esperem que vagi molt i molt i molt bé. I res més per part nostra. Jo crec que ara és important que l'Eva, com a presidenta de l'UBIC, ens expliqui més el detall de tota aquesta festa, com s'està organitzant. Bueno, com molt bé ens ha explicat el Pol, portem molt temps, portem uns quants anys fent-ho al llarg del que seria l'eix comercial que tenim, i arriba un moment que has de fer canvis, n'ets conscient, i aquest any hem fet aquesta aposta, com ha dit ell. I la idea creiem que pot ser molt positiva, perquè al final agrupar-nos tots en un espai més petitó, al final farem tots més pinya, i creiem que pot quedar, primer, molt més lluït, i després crec que inclús per la gent, que ho podran disfrutar tot a la vegada, perquè al final quan ho teníem al llarg de tot l'eix, és com que havies de triar a quina zona havies d'estar i de qui havies de gaudir. D'aquesta manera, aquest any tindrem tota la zona de la plaça, que creiem que quedarà molt bonic, perquè a la meitat de la plaça seran les botiguetes, totes posades així, les unes al costat de les altres, amb les seves ofertes. Tindrem l'altra part que estarà tot una mica decorat, amb una mica de chill-out, amb els nostres palets, amb llumetes, una mica perquè la gent es pugui sentar i gaudir de la zona i de l'estada. Després tindrem espectacles, tindrem el Toti i el Moi, que seran els espectacles més de vespre, ens vindran també els Camelai, que són rumba i portaran una mica de marxa així també a les últimes hores, ja quan la gent hagin sopat o mentre estan sopant. Però el bonic també serà a la tarda, que a 6:45, una cosa així, és quan començarem a la tarda a primera hora, que les botigues ja estarem aquí, però a més tindrem aquí un espai que vindran i ens faran el que serà un taller de circ, i la canalla podran gaudir, de participar, de practicar i descobrir tot el que és el circ, amb malabars, amb cosetes per practicar i descobrir un món nou que tingui a veure amb el circ. Després tindrem un espectacle també que tindrà a veure amb aeris, que serà molt espectacular, que creiem que també valdrà molt la pena de veure-ho. Aquests jo crec que em sembla que comencen a les 8, 8:30, i això que dèiem, després tenim el Toti i el Camelai, que ens ho humanitzaran amb una mica de música i una mica
d'alegria, no? El bo de tot plegat és això que dèiem, no? Aquest any estarem aquí agrupats, tindrem les botigues aquí, però després ben bé aquí al costat, és a dir, tot al voltant de la carretera, tot el tros de la carretera, és on tindrem els bars, tindrem la Conxi, que aquest any amb el petit bufet ens portarà doncs, les seves tapes, que ja tota la gent del poble les coneixem, no? I ens farà montaditos, després tindrem el Garbí, que aquest any ha decidit que ja ho ha fet d'altres vegades i s'encarregarà de muntar una brasa. Després també vindrà el Terrés ens muntarà el que serà una sartinada i a més hi haurà gin tònics, mojitos, tindrem el Crostó, que també ens portarà els seus gelats. Tindrem tota la zona del voltant amb taules ja totes decorades, amb les taules, les cadires, perquè la gent puguin recollir en barra i després puguin anar a seure i a gaudir una mica de la festa. Així que creiem que el bonic d'aquest any serà això, que tots puguem gaudir una mica de tots, i no sigui algo tan espaiat, sinó que al final estiguem agrupats i tothom pugui veure i gaudir una mica la festa més en conjunt. Una cosa que també és interessant d'explicar és que la gent que vinguin i que comprin aquella tarda, nit o aquella vespre nit amb els petits comerços que estarem aquí, doncs és que aquesta vegada entregarem 300 euros en vals de compra i es entregaran aquella mateixa nit en les petites compres que es vagin fent durant tota la nit. I després precisament aquells vals que s'entreguin serien per gastar a les botigues que han estat participant en aquesta festa amb nosaltres. Així que aquest any la nostra aposta és aquesta, la d'intentar fer un canvi i demanar a la gent del poble que surti i que vingui a passar una bona estona i això, que esperem que us agradi i que funcioni la nostra nova aposta. I de fer el bailoteo, cada nit ben junts ballant el son del salseo. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa perquè vull que tornis i si no aquí t'espero. Bebé, que ja són masses dies en els que jo et penso. M'agradaria olorar la teva pell. M'agrada poder viure amb tu aquesta locura. Tinc ganes de tu i de fer el bailoteo cada nit.